no sé, yo era el típico chaval que estaba en clase y no tenía massa clase. O sea, se me donava bé estudiar pel meu compte, treia bones notes, així que en clase, pues, tampoc és que me portara mal, però no tenia massa. O feia dibuixos de manga o de còmics que me molaven a mi, o directament escrivia cançons. I escrivint cançons, pues, no sé, mon pare sí que m'havia comentat una vegada, i per què no proves a fer-ho en valencià, que no fa ningú? I jo, mira, és que en valencià no m'agrada, no sé què. Al principi deia això perquè no havia escoltat... Claro, no t'imagines com sona i dius, estàs acostumat a escoltar hip-hop en castellà o en anglès i que soni d'una manera determinada i dius, hòstia, ara fer-ho en valencià i que pareixeré un abuelo enfadat, ahí, no sé. Total, que un dia prove a fer-ho en valencià i pues no està tan mal, està prou guapo i a partir d'ahí ho ensenyava als meus amics i els meus amics els feia gràcia i no sé, ahí va començar una miqueta tot. Sí que més tard, pues claro, una vegada vaig tindre 11 o 12 cançons, vaig publicar una maqueta, que era Mister, jo puc fer-ho millor. La maqueta va tindre cert reconeixement. Després vaig treure una altra maqueta, que era Qui va matar a Alfonso Pérez, que aquesta maqueta ja va tindre molt més reconeixement. I bueno, entremig anava traient cançons soltes com la de Gangstelló o la de Bruno Soriano. Que meravella. Però bé...